constant, permanent, sistemàtica, infundada de l'Estat que hauria d'estar col·laborant a fer possible l'expressió democràtica dels ciutadans d'aquest país. No sé com els hi hem de dir més clarament. Nosaltres hem vingut en aquests 18 mesos a preparar un estat per esdevenir un estat independent. Amb les màximes garanties jurídiques, amb la màxima protecció per a tots els ciutadans, amb la màxima preparació d'allò que en diem les estructures d'estat. I per fer això, la democràcia no té cap altra fórmula que fer-ho a través del Parlament, del debat, del diàleg. Allò que deien de que en absència de violència es pot parlar de tot, alguns ingenus ens ho vam creure i vam decidir que doncs, potser sí, que els ciutadans, si volen una cosa, a través dels seus representants legítimament escollits, podrien discutir-ho, com fan tots els parlaments del món, en el Parlament. Això és el que farem. I que ningú tingui cap dubte al respecte, perquè a vegades hi ha gent que es confon i pensa més en els debats terminològics que en l'objecte del mandat democràtic. Jo els hi diré, si m'ho permet el conseller Vila, perquè sé que és un dels seus autors de referència, el Jaime Gil de Viedma, agafant una idea seva, els hi diria ben clarament, perquè se n'assabentin, que la independència iba en serio, ustedes se han dado cuenta demasiado tarde.